La situació del conjunt badaloní torna a ser desesperant, ja que es troba a només un punt de la zona de descens. Els escapulats es van mostrar superiors al seu adversari i van gaudir de les millors ocasions per marcar, però la manca d'encert que ara portaria i, sobretot, la gran actuació del porter alacantí Abad va impedir el gol del Badalona. A més, en un dels pocs errors defensius, l'Hèrcules va aprofitar per fer la grapada al partit, aconseguint una diana decisiva. Capítol a part mereix l'actuació de l'àrbitre de La Rioja, Bárcenas Torres, que es va perdre en el seu propi criteri i que les seves decisions van resultar molt desiguals per tots dos equips, perjudicant clarament a l'equip d'Oriol Alsina. El tècnic del Badalona no va voler parlar de l'arbitratge i va lamentar la derrota del seu equip. L'equip ha estat molt bé. Hem generat ocasions de gol, en alguns casos clares, i si mirem el còmput del partit, crec que l'Hèrcules ha sigut superior a nosaltres el primer 10 minuts, quart d'hora, i a partir d'aquí crec que sempre hem proposat molt més a nosaltres i hem generat ocasions. El Badalona visitarà diumenge vinent el camp de l'Eivissa i Islas Pitiusas, un rival directe en la lluita per la permanència. Serà a partir de les 12.